Ara parlarem de les modificacions substancials de les condicions de treball. En aquest cas hem estat parlant de les modificacions funcionals, de les modificacions geogràfiques, i una situació de conflicte molt habitual és modificar per part de l'empresari les condicions substancials de lloc de treball. És a dir, quan estem parlant de condicions substancials, són condicions expressament protegides per l'article 14 de l'Estatut. És a dir, tot aquell canvi de jornada, canvi de règim de torns de treball, sistemes de remuneració, sistemes de treball i rendiment i canvis de funcions es consideren modificacions substancials. És a dir, han d'estar modificades i justificades, per qüestions organitzatives, econòmiques o de producció. No poden ser decisions arbitràries. Un empresari no pot decidir a una persona reduir la jornada o ampliar-li de forma arbitrària, així com passar-li d'un torn a un altre sense causa justificada. És a dir, una persona que treballa de dia, doncs que li passin de tarda o li passin de nit. Aquesta persona té unes condicions de treball que se li han de respectar, així com tu tens una relació laboral amb una empresa, cobres per teu temps de dedicació i de cop i volta l'empresari inventa un sistema de retribució variable i una part molt important del teu sou va condicionat amb uns objectius que tu has d'assumir. Llavors això et trasbalsa com a treballador i no pots comptar amb el sou que en un principi tenies, així com sistemes de treball o de rendiment, en el sentit de posar-te objectius que abans no tenies i generar-te situació d'estrès i no poder arribar als objectius i donar la sensació de que en qualsevol moment et poden acomiadar. Llavors això és una cosa molt delicada que hi ha empresaris com la resta de modificacions que hem estat parlant poden aprofitar-se i incórrer en abús i en frau de llei. Llavors, qualsevol modificació substancial sempre s'ha de justificar i pot donar lloc a que el treballador no la vulgui acceptar i pugui tenir dret a demanar una indemnització de 20 dies amb un màxim de 9 mensualitats. O bé pot reclamar per via judicial. Evidentment, moltes de les condicions substancials, si són arbitràries, és molt recomanable reclamar-la en via judicial, perquè el jutge, evidentment, és una persona objectiva, veurà si l'empresari ha actuat amb bona o mala fe i, evidentment, si dona raó al treballador, doncs s'ha de recuperar les condicions anteriors i s'ha d'incorporar lloc de treball. I si afecta la dignitat del professional, pot fins i tot reclamar el màxim permès per llei, que són 45 dies de sou amb un màxim de 42 mensualitats. Amb la reforma laboral, en aquest sentit, és una indemnització molt elevada, perquè actualment totes aquestes indemnitzacions s'han limitat a 33 dies a la majoria dels casos, però hauríem de mirar quina relació laboral des de quina antiguitat té el treballador. Ara anem a parlar, un cop parlar de les modificacions substancials, anem a parlar de la suspensió del contracte. Què diferència hi ha entre la suspensió i la modificació? Evidentment, la modificació suposa un canvi de condicions. La suspensió suposa que durant un temps determinat la relació laboral no és vigent. Hi ha unes causes que ho justifiquen. Ara veurem els diferents casos i ho entendrem perfectament. Llavors, en determinades situacions, el treballador està impossibilitat d'exercir la seva relació laboral per temes, per exemple, de salut. Això no vol dir que s'extingeixi la relació laboral, sinó que aquest contracte queda en suspens durant un temps. No hi ha l'obligació de treballar, això és molt important, aquesta frase, no hi ha l'obligació de treballar, i tampoc hi ha l'obligació de remunerar. Això és un principi bàsic. L'empresari no pot pagar una relació laboral si el treballador no pot desenvolupar la seva activitat. Per tant, aquesta situació ha d'estar totalment justificada. En quins casos es pot donar aquesta situació de suspensió? Podem trobar situacions com un acord mutu entre les parts. Què vol dir? Que, evidentment, en una relació laboral bilateral entre empresari i treballador poden decidir en quin moment suspendre la relació, perquè pot resultar interessant per dues parts. Aquí compta amb aquesta situació perquè no hi ha dret de reserva de lloc de treball. Això és molt important saber-ho, és a dir. Si jo pacto una suspensió, per exemple, imagineu que m'interessa estudiar una carrera o fer un doctorat, puc parlar amb l'empresa, si jo disposo de certa capacitat econòmica, de suspendre la meva relació laboral durant un cert temps.
I el treballador té dret a demanar-ho. I pot acordar amb l'empresari aquest tipus de situació. Llavors, què passa? El contracte s'extingeix? No. Continua vigent. Es pacta la marxa de l'empresa i la possible incorporació. Però no hi ha la garantia, però això és molt important, el concepte de dret de reserva i lloc de treball, no hi ha garantia que es pugui tornar. És a dir, quan tu demanes a l'empresari tornar, ho has de fer en temps i forma, has de comunicar en 30 dies que es volen incorporar-te, i l'empresari ha de disposar en aquell moment d'un lloc de treball semblant al teu. Si és el teu, perfecte, perquè ja ha buscat un substitut i contractualment haurà fet un contracte d'interinatge, però si no és així, possiblement ningú et garanteix a continuar a mantenir el contracte vigent. Per tant, s'ha de denunciar i iniciar un procés d'acomiadament improcedent. Pot haver-hi causes establertes per contracte, és a dir, podem fer un contracte en el qual, d'algunes circumstàncies, imagineu que jo tinc un contracte i m'agradaria tenir una activitat empresarial paral·lela de l'empresa que em requereix molt temps. I poso en el contracte que si tinc l'ocasió de muntar una empresa, doncs aquest contracte quedarà en suspens durant un cert temps. Doncs ho pots pactar. Es dona aquesta situació? Doncs l'empresari no tindria més remei que acceptar-ho. I llavors, en un principi, no deixa de ser un pacte que s'ha de respectar en aquest sentit. Però tampoc tindria dret a tenir reserva de lloc de treball. Ara veurem causes més habituals, és a dir, per exemple, la incapacitat temporal dels treballadors, la famosa IT, la baixa per malaltia. Pot ser per malaltia comuna o professional. Aquí ja implica una incapacitat de caràcter temporal per part del treballador. Evidentment, la persona que et dona la baixa a l'empresa és el metge de capçalera, que a través d'una prescripció mèdica considera que estàs incapacitat per desenvolupar de manera temporal la teva ocupació. Evidentment reps una prestació, que pot suposar, a la Seguretat Social es fa càrrec del 60% de la base imposable quan és una malaltia comuna i del 75% de la base imposable quan és una malaltia professional. El que és diferenciant el 40 i el 25% restant pot ser que per conveni col·lectiu l'empresari l'ha de sufragar, però ha d'estar establert per conveni col·lectiu. Bé, llavors, què pot durar aquesta situació? Bé, generalment pot durar 12 mesos i llavors una persona pot estar incapacitada perquè té una malaltia crònica o de certa durada i hi ha un límit en aquest sentit. Generalment, quan porto un treballador ja 6 mesos, generalment ja ve la inspecció, mira si hi ha una causa invalidant i si li troba una causa invalidant pot tenir dret a una pensió de caràcter total absoluta o gran invalidesa. Llavors, al moment en què es genera la situació d'incapacitat, és a dir, una persona està incapacitada com a mínim un 33% i no pot desenvolupar el seu ofici habitual, li donarien la total. Si no pot desenvolupar cap activitat laboral seria l'absoluta i si fins i tot és una situació molt complicada que necessités l'atenció d'una tercera persona li podrien donar la gran invalidesa. Altres situacions. Podríem trobar-nos el tema de la maternitat, l'adopció. Ja sabem que el període de baixa per maternitat són de 16 setmanes, amplia a 18 en el cas de part dúplice. Els primers 6 setmanes és obligatori. Pot una mare renunciar a la seva període de maternitat? Sí, ho pot fer-ho, però com a mínim ha de disfrutar 6 setmanes que són preceptives. Posem el cas. Imagineu que una senyora és contractada per l'empresa i comença la relació laboral i l'empresa li exigeix una certa dedicació. I aquesta persona es queda embarassada. Llavors aquesta persona, que té una certa responsabilitat i comença la seva activitat laboral, li sap greu. Té un compromís moral, l'empresa l'ha contractada per fer front a un projecte. Llavors, davant aquesta situació, la persona, un cop ha tingut la criatura, haurà de descansar durant aquestes 6 setmanes i podria renunciar a les 10 setmanes restants. En aquest sentit seria una situació normalitzada. També el pare té la possibilitat de gaudir les últimes 4 setmanes de la suspensió i també disposa de 15 dies de paternitat, és a dir, són 2 dies de permís més 13 dies de prestació. Tant la prestació de maternitat com la prestació de paternitat és sufragada per la Seguretat Social. En el cas d'adopció d'un fill que sigui menor de 9 mesos, també disposarà de 16 setmanes de suspensió i quan sigui menor de 5 anys disposarà de 6 setmanes.
Altres situacions de suspensió una miqueta més, una mica no tan convencionals, no? Compliment de càrrec públic, és a dir, una persona és escollida per ser un líder sindical o una persona que pot ser escollida per un partit polític, doncs el temps que duri la seva tasca pública, doncs el contracte se li quedarà en suspens. Quan aquesta persona, imagineu que és un líder sindical o no li renoven la confiança o un polític per les eleccions, hauria de tornar al seu lloc de treball en les mateixes condicions com l'anterior. I l'extinció és forçosa, és a dir, té dret, li reconeixen l'antiguitat al període que ha estat desenvolupant aquesta tasca. És a dir, si jo faig de polític i estic unes quantes legislatures, doncs imagineu, estic 15 dies, 15 anys, per exemple, fent de polític, doncs tindria el reconeixement de l'antiguitat d'aquests 15 anys, que es faria un complement per cada trienni. El tema de la privació de llibertat, mentre no existeixi sentència condenatòria, al moment en què hi ha sentència condenatòria, doncs la relació quedaria extingida. La suspensió del sou de treball per raó disciplinària, és a dir, evidentment, doncs, hi ha un règim disciplinari marcada pel conveni col·lectiu i tu et pots suspendre el sou si fas una falta d'una entitat determinada. Per tant, la manera d'alguna manera expedientar-te és enviar-te a casa i el temps que estàs a casa reflexionant, doncs aquest temps evidentment no es considera treball i per la qual cosa no hi hauria sou, no hi hauria prestació. Força major, amb el sentit que s'ha de tancar l'empresa per qualsevol circumstància, ruïna, qualsevol eventualitat, doncs l'autoritat laboral competent ha d'autoritzar. Per causes econòmiques, tècniques, organitzatives o de producció, també pot suspendre el contracte, amb el sentit, per exemple, d'un ERE, un expedient de regulació d'atur. És una situació que una persona se li pot suspendre el contracte i pot, mentrestant, gaudir de l'atur, i quan la situació de l'empresa torna quan hauria de ser-hi, doncs pot incorporar-se al lloc de treball. Però el contracte no s'extingeix. El tema de la vaga és molt important i el tancament de l'empresa. Una persona té dret a fer vaga. És un dret que té qualsevol persona. Evidentment no hi ha prestació de treball i per la qual cosa no hi ha sou i el temps que duri la vaga el contracte està en suspès. Quan la vaga deixa de fer-se, s'ha incorporació de treball sense cap mena de pèrdua dels seus drets. Altres causes de suspensió són les excedències. Les excedències són períodes en els quals hi ha uns motius que justifiquen que una persona pugui estar durant un temps perllongat amb el temps sense una activitat laboral. Però s'ha de distingir entre diferents tipus d'excedències. Ara parlarem d'excedències forçoses. Les excedències forçoses són aquelles que tenen reserva de lloc de treball. Ja ho hem estat explicant una mica anteriorment. És a dir, què vol dir tenir reserva de lloc de treball? Vol dir que tu pots sol·licitar la incorporació al teu lloc de treball i l'empresa no et garanteix tornar a la mateixa lloc de treball, però sí a unes condicions semblants dins de la teva categoria professional. I tant, de readmetre. Si amb un temps prudencial no té readmetre, doncs pots presentar una demanda per acomiadament. Llavors, el temps que estàs tu amb excedència es compta com a antiguitat. Això és molt important. En el cas de càrrec públic, en el cas de impossibilitat d'assistència sobrevinguda, és a dir, tu tens un motiu determinat que faltes durant molt temps a l'empresa per qualsevol circumstància, l'empresa pot suspendre el contracte fins que aquesta situació es resolgui, o per funcions sindicals. Per tant, tot aquest període queda reconeguda com a còmput d'antiguitat. Per tant, en un moment t'incorporats, doncs tu tindràs dret al complement d'antiguitat que marqui el conveni col·lectiu. Excedències voluntàries. Aquesta és molt important distingir una de l'altra. Les voluntàries no donen lloc a reserva de lloc de treball, per la qual cosa no hi ha la seguretat que et puguis incorporar. Per tant, és una situació molt delicada, perquè pot ser que tu tinguis de manera justificada, puguis demanar-li al treballador una situació, per exemple, per afrontar un problema familiar o per poder estudiar o fer un màster o necessites un any sabàtic, posem el cas, i necessites desconnectar de l'empresa, doncs si això no està ben pactat, pot ser que després tinguis problemes d'incorporació. Aquesta situació no pot durar més de 5 anys i com a mínim has d'estar 2 anys a l'empresa per poder-los demanar. Bé, continuem. Com hem comentat abans, diu els efectes, no hi ha reserva de lloc de treball, s'ha d'esperar una vacant igual o similar
i si la incorporació resulta impossible per culpa de l'empresari, això equival a un acomiadament i s'ha d'efectuar una reclamació. I no acumula, això és molt important, no acumula l'antiguitat, com hem estat parlant anteriorment. Excedències de cura de fills. Aquest tipus d'excedència és una excedència mixta, en el sentit que hi ha un motiu, no deixa de ser una excedència voluntària, i per altre cantó s'hi dona la consideració una excedència forçosa, és a dir, efectes. Per exemple, si tu tens un fill menor de 3 anys, podries demanar una excedència de 3 anys, no deixaria l'excedència voluntària, però et computa efectes d'antiguitat. Pots assistir a cursos de formació i durant el primer any tens dret a reserva de treball i després no. Per tant, és un tipus d'excedència que la llei de conciliació de vida familiar i professional protegeix, perquè evidentment tens una situació en la que vols fer de pare durant una temporada o de mare, pots demanar-ho perfectament, evidentment estem parlant d'excedències partint de la base que no hi ha cap mena de compensació econòmica per part de l'empresa. Llavors aquesta situació està bastant ben vista, en el sentit que quan tens una criatura petita pots disfrutar d'ella, però té una especial protecció en aquest sentit, amb el tema de la incorporació i no pèrdua d'antiguitat.